Sant Sadurní, 1969, i el somni de la Llucieta, obrir una floristeria. Un projecte que encara avui continua viu gràcies a les seves filles, l'Amèlia i la Núria. Avui som aquí amb l'Amèlia per repassar la trajectòria del negoci i endinsar-nos en el món de les flors, un univers ple de significat, amor i emoció. Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. Per començar, saps per què els teus pares et van posar Amèlia? I si creus que és un nom que continuarà molt de temps a la família. Sí, hola, mira, sí, va començar tot perquè hi havia una tieta que es deia Amèlia, a la meva mare li agradava el nom i per això em va posar Amèlia a mi. Llavors també li van posar la meva neboda, que ja tenim l'Amèlia Rojo, que és la filla de la Núria, que també es diu Amèlia, és a dir, que ja hi ha continuïtat. I creus que hi ha intenció de que continuï? Això ja ho veurem. Molt bé. Llavors, en quin moment i per quin motiu la teva mare decideix obrir la floristeria? Ella estava a casa i li agradava molt fer coses de coses relacionades tocant flors, fent muntatges, i tot ho tenia molt ben posadet. I llavors va venir una parenta de Gelida que li va agradar com ho feia i llavors va ser com li va dir: oi, podries posar una floristeria, que aquí a Sant Sadurní no n'hi ha cap. No n'hi havia cap? No. Hi havia la plaça d'Ajuntament a Cal Mestres, que sí que és veritat que una senyora que venia plantes, però com floristeria com a tal, no. Perquè llavors ella ho va començar tot, va anar a aprendre, se'n va anar a Barcelona a veure a les Rambles, a veure com treballaven els floristes de Barcelona, va comprar llibres i es va anar informant per poder aprendre una mica. Que guai. Sí. I llavors jo entenc que tu des de petita has estat a la botiga. Sí. Quin record tens i t'interessava aquest món des de petita o el miraves una mica des de fora? Agradar-me m'agradava, però bueno, jo vaig estudiar, vaig fer el BUP, vaig fer el COU, però sí que és veritat que ja no vaig tenir ganes de fer cap carrera. Llavors vaig fer jardineria, el que és horticultura ornamental, i després ja em vaig quedar aquí a la botiga. Perquè havia més il·lusió o responsabilitat en aquesta decisió de seguir el camí de la teva mare? Il·lusió, suposo. No tenia pensat pas que fos una responsabilitat que em hagués de quedar, sinó que era una... És que, a veure, aquest món, quan t'hi poses és que t'atrapa. Les flors t'atrapen. Sí? Sí, perquè tenen... No pots... Quan estàs relacionat amb flors, no tens problemes, perquè només són les flors i prou. Poden passar-te moltes coses, però tu estàs allà fent el ram i el que fas és concentrar-te en el ram. Que bé. I vas estudiar alguna cosa relacionada amb aquest món o vas aprendre de la teva mare? L'art floral en si no m'ha estudiat, som autodidactes, tant la Núria com jo. Home, teníeu la millor mestra a casa. Nosaltres ens hem fixat molt en tot. No hem anat ni a... A veure, per exemple, a Barcelona doncs, fan cursos o tallers, sí, o coses que o pots anar de públic i a veure com ho treballa un florista, però ho han fet tirant a poc. El que sí, per exemple, ens hem deixat perdre, perquè ens hem estat molt treballant, és poder fer coses fora de la floristeria, que, jo sé, ens hem estat igual d'anar a una fira, no sé, ens han convidat a una fira a Holanda, ens han convidat... A Holanda. Sí, i no hi hem anat perquè per la família, perquè tenim els nens, perquè hem tingut la floristeria, i no l'hem deixada mai. Cosa que un altre florista potser ho faria. Però us arrepentiu en aquesta decisió o esteu tranquil·les amb el... Jo no m'arrepenteixo de res del que he fet. Jo estic molt tranquil·la. M'encanta. I pensant en l'Amèlia d'aquell temps, creus que ha canviat molt? I si tu ara la tinguessis aquí, quin consell li donaries? No se m'ocorreix que... No has canviat molt? No, em sembla que no. Molt bé. I llavors fa un moment que veu haver d'obrir la botiga soles. Recordes el primer moment que veu aixecar la persiana sense la vostra mare? Com va ser? Bueno, a veure, ella va estar aquí, ella va morir el 2018, si no m'equivoco. Bueno, va ser un canvi, perquè a més, clar, a la gestoria ens van apretar per fer el canvi de nom, i llavors ens van fer el canvi d'empresa, vam tindre que posar uns diners cap aquí, uns diners cap allà, ens vam quedar a zero, i sí, saps què passa? Que la tenim aquí, entremig de les flors, i fent el que fem amb ella, com que fem el mateix que ella, sempre la tindrem aquí.
Això és I si preciós. s'obren roses són per ella. Vull Que dir, maco. I al final també m'has dit que molta gent del poble encara la té superpresent i ve aquí... Sí, com si l'anomena. estigués. Vaig a cal la Llucieta. O quan entren, Llucieta! Ai, no, que no és la Llucieta, és l'Amèlia. Vale, sí, no passa res, em diuen Llucieta i no em sap greu. Clar, la teniu present. Sí. Molt bé. Sí. I també he vist que ara també amb la teva germana, tu estàs més aquí a la botiga, i Sí. la teva germana ha obert, segueix per la branca de disseny floral per casaments, esdeveniments, etc. Sí. En què consisteix exactament això de l'estudi floral? I, si explica'm una mica aquest mundillo, perquè el de la botiga està molt clar, però Sí. allà com ho gestioneu, què feu, en què consisteix exactament? Normalment el que fan és els nuvis es presenten a Flors Amèlia, mirem si aquella data és disponible per poder-los fer una proposta i llavors els hi fan una proposta amb un PDF, tant la meva germana o si li fa el Guillem o l'Amèlia, li fan una proposta conforme a tot el que hi poden fer i el pressupost. Llavors, si és que no s'adapten al preu, doncs també fan una mirada a ajustar-se al preu que volen i treuen material o treuen... Bueno, i llavors, a veure, allà hi ha l'opció d'agafar les flors i complementar-les amb un moble, amb un sofà, Que amb mil coses Amb que puguis miralls, pensar. amb Sí, finestres. ara mateix s'estan treballant amb robes, es fan parets de roba, amb cortines, després s'han fet uns peus blancs, ara està de moda gris, els pintem grisos, ara està de moda, doncs anem canviant, Clar. els anem tonejant. Però són dies que teniu molta responsabilitat perquè en un casament tot ha de sortir perfecte. Sí. Com ho viu la Núria? Amb més il·lusió o més estrès, diguéssim? Perquè clar, són Li dies... hauràs de fer una entrevista amb ella. Però ella com t'ho explica? No, ella s'ho passa pipa. Sí? Sí. I no té cap mena d'estrès? Bueno, si tu tens clar el que estàs fent i has lligat bé amb la núvia, que sàpigues el que vol ella, normalment és èxit total. Que bé, Normalment això. són felicitacions. No vull dir que pot haver alguna que l'hagi fet plorar, o no, però bueno, és igual, no dic res, perquè si un cas t'ho explicarà ella, però sí que el que sí està molt clar és que de seguida donen resposta als nuvis i diuen, ai, felicitats, enhorabona, i llavors, doncs, molt bé. Que bé. I com és treballar amb la teva germana? Sabeu separar bé negoci i família? Normalment ho portem bé. Vam tenir una petita crisi llavors de la pandèmia. Clar, perquè veu entrar més o menys al mateix moment aquí a treballar les dues? Sí. L'any 88, si jo no recordo ben bé ella, però quasi que segur que sí, perquè si no al mateix temps amb mig any de diferència. Però ens porteu molts anys i a la pandèmia... A la pandèmia no vam anar bé, perquè a la pandèmia portava molts nervis. Només va funcionar la floristeria, perquè, clar, els casaments es va parar tot, i llavors estàvem molt a prop, bueno, clar, és que rebíem. Clar, i les dues estàveu aquí, no estàveu acostumades... Exacte, i va ser una mica conflictiu, però bueno, conflictiu, entre cometes, no va passar res, no va arribar la sang al riu, Doncs això em posa molt contenta. Sí. I us hauríeu imaginat mai acabar treballant juntes? Bueno, sempre vam pujar juntes. Som diferents, no tenim res a veure una amb l'altra. Ella és molt més nerviosa. Us complementeu, diries? Jo diria que sí. Sí. I les dues teniu clar la vostra funció aquí? Sí. Llavors, perfecte. Feu coses diferents, però tot per la mateixa floristeria. Sí. Super. I una cosa que em genera molta curiositat és el procés previ a tenir les flors aquí a la botiga per vendre-les. Com gestioneu les comandes, cada quan les feu... És una cosa que em genera molta curiositat. La flor fresca, cada setmana, el dijous, com a principalment arriba flor, els altres dies hi ha dies que també poden arribar flor, i la planta tots els dimarts. Llavors, a mida que jo passo llista, miro el que falta i compro. Vale. Per lo que falta, que per lo que a mi m'agrada tenir. Llavors també es va molt per temporada. Clar. Quan, per exemple, a la parada, doncs ara hi ha les hortènsies, o hi ha els rosers, la flor de primavera... I a mi m'agrada molt mirar el temps.
Sí, soc molt pagesa en aquest sentit. Això és perfecte. Perquè m'agrada, si és que toca això, fem això, però si no toca, no toca. Perquè les flors són naturals, no? Exacte, això m'agrada. I després el tema de quantitats. De quantitat, para per Sant Jordi. Em regeixo amb el que l'any passat vaig comprar. Sí. Miro el que més es va vendre o si alguna cosa no es va vendre. Llavors, això ho puc reduir. Vale, I ja està. I després, quan arriba el dia, de vegades o he fet curt o he fet llarg, que això no ho sé mai. Clar. Ara, per exemple, falten 2 dies per Sant Jordi. Quantes roses heu demanat? Sabries dir-me la quantitat exacta? Exacta no, perquè hi ha roses vermelles i llavors hi ha roses de colors. De vermelles jo em sembla que n'hi ha cap a 2.000. 2.000 roses? Em sembla que sí. Uau. Estic boja, Bueno, toca. Boja del tot. Toca justament per Sant Jordi, és un dia que teniu molt protagonisme. A vegades s'han venut i a vegades no s'han venut. Però si després has de córrer anar-les a buscar, no les trobes. Totalment. I qui no arrisca no pisca. I d'on provenen les flors que veneu? Ara mateix, hi ha alguna cosa de Vilassar, com ara, per exemple, a l'època de les tulipes estem venent tulipa de Vilassar. Però la rosa, malauradament, no en tenim al país, perquè n'hi havia hagut proveïdors que ja han plegat, o horticultors, per ser més exactes, i ara molta ve de Colòmbia, de Cuba... D'acord. Sí, després Holanda també té... Holanda, com que té un mercat molt important, porten les flors, molta flor se'n va a Holanda i després torna. Tant que sigui d'Andalusia és igual, però tenen el mercat tan fort que llavors ells compren i després tornen a vendre. Wow. Perquè sento que ara està molt de moda regalar flors, però molta gent encara les compra al supermercat. I com creus que podeu competir contra aquests grans productors que venen potser rams de flors per 4 euros? Nosaltres prenem el preu que toc, vull dir, el que no ens posem al nivell dels preus que puguin vendre al supermercat. Primer, que venem una qualitat més alta. Clar. Això per començar. I més bones, totes més maques. I la gent que jo algun cop que... L'Eduard va fer una entrevista amb una senyora i li va dir, diu, quan vols quedar bé, vas a Flors Amèlia. Saps que sí que pagaràs més, totalment, però quedaràs bé. Faràs un bon regal de lo que... perquè si no doncs ja van a mercat o van al supermercat. Perquè aquí ve molta gent jove a la botiga. Sí. Sí? O sigui, és normal que vingui gent jove a demanar rams i tal, no? Sí, no sé si també té que veure ara el TikTok o algun altre, perquè jo TikTok no tinc, però per exemple una cosa nova que ha sortit és lo de a final de curs que es fan les orles i a les graduacions, 100%. Les graduacions, que no es regalaven flors. Ara sempre. I ara fan cua aquí sense tenir un carregat amb les nenes dalt l'escenari i esperant-se que vingui el ram de flors d'aquí. M'encanta. Sí, així mateix jo dic, però si dieu-m'ho, home, que jo tindré el ram fet. I què és el que més es ven ara? A part de roses, òbviament, perquè Sant Jordi, quina és la flor que més et demanen? La rosa sempre es ven molt. El que també es ven és el ram variat, els rams de colors. El tulipà és així de la primavera, és el color, és el més venut, no el color, el més venut, el tulipà. Són molt macos, a mi m'encanten. I crec que vosaltres, per vosaltres, les flors no només són decoració, sinó que expliquen històries. Recordes alguna que t'hagi marcat especialment? Jo hi ha coses que les tinc com a record, per exemple, aquí per Sant Jordi, un noi que va venir, que ara ja no hi és, s'apoyava aquí a la menjadora i mirava com jo li feia el ram de flors. I, per exemple, clar, relaciono les flors amb persones, no? Que maco, això. I, mira, m'emociono. Està bé emocionar-se, està bé. Això és preciós. Sí, doncs sí, és veritat que les flors sempre relacionen molt. I ja a vegades doncs, tinc el record, per exemple, doncs, amb la persona, amb la Teresa Ventosa, li vaig fer un ram d'antúriums, o sé la flor que li vaig posar, el ram de núvia. I aquella olor et recorda potser a la persona. Per les olors, jo és que tinc un problema, que aquí hi ha tantes olors, d'acord. que el meu nas ja no sent olors. És a dir, que no, per l'olor no.
Doncs, bueno, És li difícil. dones el significat a la flor, no? A la flor. Que maco, això. Sí, sí, sí. I alguna anècdota que hagis viscut aquí a la botiga, que recordis amb especial gràcia o sorpresa? Potser un client surrealista, un casament superimportant que t'hagi marcat, algun esdeveniment... És que em passen moltes de coses. Sembla que no, i aquí... Clar, sí, que estem aquí sota, sembla que aquí no passi res, i em passen. Alguna que et vingui al cap? Ara recent... O no, No sé, de vegades... Alguna que t'hagi marcat? Nosaltres, de vegades, quan estem amb molt d'estrès, és que ara no et sabria dir quina, però quan estem amb molt d'estrès, com ara per Tots Sants o això, arriba un moment que ens tronxem de riure, no sabem per què. Delireu. Exacte. Perquè llavors qualsevol cosa d'una persona que ha vingut o d'una manera d'actuar o el que sigui... Bueno, això és perfecte. Així s'ha de continuar, perquè si no aquests moments d'estrès no es porten bé. Sí. I algun casament així que... Has fet algun casament d'alguna amiga teva que t'hagi marcat molt o alguna persona especial? Bueno, van fer el casament de la Carme Charles, que ara no viu aquí a Sant Sadurní, que la seva nena és la que fa taekwondo, que ha arribat està guanyant Elsa, no? Elsa. Sí. Doncs per no fer un material massa car vaig agafar vaixella de casa, unes copes, unes tasses, i llavors hi vaig posar uns cactus i ho vam posar sobre la taula. Ai, que mono! Combinat amb unes botelles, i al mig hi havia les botelles amb flors altes, i després hi havia la tassa de cafè en llet, la tassa de cafè, la copa de cervesa, i llavors a dintre hi posàvem un cactus, una planta grassa, i al final de la festa cadascú s'ho va poder portar a casa. O sigui que us ajusteu a tots els pressupostos, no? Aquí pots venir i qualsevol pressupost més o menys podem intentar fer alguna cosa, no? Sí. I també una cosa que m'ha sorprès molt, que he vist, és que les vostres decoracions florals van sortir a la revista Vogue. Sí. Expliqueu-me això, perquè jo ho vaig veure i vaig dir... Al Vogue hem sortit a Nòvies, a Espanya, hem sortit a Casar-se a Catalunya. Sí. I això com ho gestioneu? És que... No sé, nosaltres no ho gestionem, Això és a través o d'una wedding o dels nuvis. Hi havia la revista Vogue, eren un actor i una model, que és aquest que deus dir, que són americans o anglesos, no ho sé, veus, ara no t'ho sé dir. I aquest va sortir per això. I després també, per exemple, ara vam sortir, tinc les revistes per aquí, les caves Parató, em sembla que van sortir a Casar-se a Catalunya, que hi ha el cava, ho van fer-ho a Can Magí, i llavors surten les flors, el cava i surt tot. I es veu que el xicot aquest té una amiga que està dintre la revista. De vegades és així com un efecte rebote. Clar. I com més feu, més gent coneixeu, al final també és fer xarxa. Molt bé. I sempre ho dic això a totes les entrevistes, que la paraula èxit és una paraula molt relativa. Què significa per tu tenir èxit i sents que l'has assolit? Jo estic contenta de tot el que he fet, sí. Penso que sí. Per tu l'èxit és estar contenta. Jo estic, sí. Això és perfecte. Sí. I llavors, quan pensem en aquesta paraula, crec que molts cops se'ns venen a la ment imatges, fites, dies especials. Quina imatge et ve al cap quan penses en la paraula èxit? Pot ser tant com personal com de la botiga, Pot ser un dia especial que tu recordis, aquest dia em sento molt orgullosa. És que no et sabria dir, en tinc molts. Pot ser el que tu creguis, o pot ser, jo què sé, el dia que vam fer això... El 50è aniversari. Mira l'Eduard. Mira. Sí, va ser una festa molt maca. Què vau fer? Al carrer. Vam demanar permís a l'Ajuntament, vam tallar el carrer, vam fer com una mica de barra de bar, que així rodona, i vam oferir cava amb una mica de piscolabis. Després la gent venia a felicitar-nos, estaven molt contents. I és un dia que recordes, no? Sí, esclar, en recordo més, però clar, tampoc ara no som... Però sí, aquest va estar molt bé. Que maco. Eduard, ajuda'm!
Sí, diu que sí. Molt bé. Doncs estem arribant al final de l'entrevista i vull saber com t'imagines Flors Amèlia d'aquí uns 15-20 anys. Creus que hi haurà una nova generació que continuarà el negoci o s'acabarà quan vosaltres tanqueu? Perquè, bueno, veig que hi ha l'Amèlia, el Guillem, l'Edu posats aquí, però com ho veus? Jo ara no sé quants anys tinc. No. Em queden 10 anys de treball per jubilar-me. Llavors, bueno, el tipus de continuïtat pot ser que canvi, pot ser que vulguin continuar, però que mirin un altre sistema. Ara, com que també ja diuen que hi haurà robots, també podem posar un robot aquí, a fer rams. Espero que no, la veritat. I això, els robots... no sé, però una continuïtat... Clar, a veure, què passa? Que els negocis ho fan les persones que hi ha al darrere. Llavors... la mateixa manera que ho estic fent jo no ho faran un altre. Però això o més t'angoixa o no. Vius amb tranquil·litat? No, només. No m'importa. A veure, si aquí no es posen floristeries, es pot posar un restaurant, per dir alguna cosa, és igual. Que tampoc no... Ho viviu amb tranquil·litat, no? Sí. Vosaltres esteu contentes i... Sí, i si ells tenen pensat continuar, doncs ho poden fer, i si no, no. Però, esclar, no sé. Tots ho estan fent amb ganes, perquè tots estan contents, però, clar, també... potser volen fer altres coses. Molt bé. Parlant de fils i de l'Edu i tal, què és això del cronòmetre que m'ha dit abans? Ve un client i em diu, hola, vull un ram de flors. Que mira, me'l fas així o així o així. Dic, quanta estona estaràs? Dic, ai, no m'he posat mai el cronòmetre. És que clar, jo per fer una cosa artística no puc mirar el temps. Totalment. I a part de que tampoc no sé si ell se'n va i m'entra un altre client, igual haig de despatxar el pròxim i el seu ram queda per fer. Ve molta gent molt exigent aquí. Els sadurninencs són molt exigents. Digue-li coses. Que hem de fer-ho fort. No? Sí, són molt exigents. No, com tu creguis. No tots. Mira. Però ve gent exigent. No, tots... No, molt bé, són molt macos els sadurninencs. Jo tinc un petit problema, és que conec a tothom i llavors quan entren per la porta ja sé com són. Clar, però és millor conèixer-los ja. No tinc cap problema. I per acabar, quins somnis et queden per complir, tant a nivell professional com a nivell personal? Professional, és veure que tot... vas rotllant aquest temps que anem fent de la floristeria i de... Jo des d'aquí porto la floristeria i porto la comptabilitat de tots els casaments. Vull dir que és un tema que no es veu i que no també... No es veu. Tieta, rectifica'm aquesta factura. Tieta, fes-me aquesta reserva. Tieta! A mi això em faria una mandra. I això també és una part que faig. No, a mi m'agrada, la faig a gust. I després el que és en tema de portar, vigilar el compte o després enviar les coses al gestor, tot això també ho faig jo des d'aquí. Molt bé. I finalment, per tancar l'entrevista, vull que em defineixis Flors Amèlia amb una frase. Què diries? És que jo sóc un desastre per això. Flors Amèlia amb una frase. Tens temps, això és que tu ves pensant... Eduard, ajuda'm. Flors Amèlia... Espera't, diu. Flors Amèlia... És que té alguna a veure amb el que has dit de la pagesia. Ah, mira, ja ha tret conclusions. Busca la pagesia, que pareix un bon ending. Busca la pagesia. Ah, mira què diu. Busca la pagesia. A veure, les flors és una teràpia molt bona per a les persones. És que sí que és veritat que hi ha gent que no li agraden, però perquè hi ha els amants dels gossos o dels gats o de les flors també són un món. Però les flors sempre t'ajuden, sempre, i t'obren i te relaxen. Com un bon llibre, els que llegir també és bo, no? Totalment. I el de les flors també és una altra cultura. És una cultura que hi ha vegades que hi ha molta gent que no la té. I és una cultura que és bastant necessària. Les flors és una cultura necessària.
Que maco. Ja està, Doncs ja l'he super. trobada. Doncs moltes gràcies per obrir-nos al teu món. Ha estat un plaer. Molt bé, gràcies a tu per venir.